La banda sonora d'aquesta nit la punxa Leslie, Santi Carulla, Betsy Turner, Paula Amàlia, Roser Tàpies i Santi Balmes. Leslie Carulla. Què passa, company? A veure, jo vull que una cosa quedi molt clara, i és que vull que tot el que passi aquí dins sigui una festa. Festa. Estem o no estem? T'has equivocat de personatge. Sí, vols dir? Jo crec que l'he encertat màxim. Escolteu, vosaltres, quan sortiu de festa, jo no sé què sentíeu, però nosaltres, jo, per exemple, sento això. Això és una merda de festa, nen. Però com es balla, això? Com? Com es balla, això? Això, amb el cap. Ah, amb el cap, així. Vale. Mare de Déu, se'ns ha tornat boig, no? La mare que em va parir. I això que vol del cotxe? Un moment. Sí. I tu vas a festes? Tu vas a festes que foteu aquesta música? Sí. I la gent ho fa tot com estàs fent tu? Bueno, Esteu a gilipollats tots. Esteu a gilipollats tots, tio. Mira. Però vosaltres què sentíeu quan sortíeu de festa? Just a ringing a bell. Go, go! Go, Johnny, go, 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 go, go! Johnny be good! Molt bé. Què? Això és ballar rock and roll allí, en plan jotero. Això sí que clar, ser una solera. Exacte. I quan et cansaves de ballar això, a l'Only You, tio. Després d'això l'Only You, A l'Only You ha sigut la cançó lenta més bona que ha hagut per arrambar. Això es diu Farruko Pepas. Disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no verá. Bebiendo, fumando y jodiendo. Un moment, que ara està arrencant, la cançó. No, sí, ja cal que arranqui, perquè si s'entegi tota la cançó... És que sou uns haters. No, que no. En la discoteca. Hay agua para la seca, todo el mundo en pastilla, en la discoteca. Jo comprenc que l'edat Mira aquest solo, mira aquest solo. Mira la Està cucaratxa. prenent el pèl aquest home, La cucaratxa. Déu meu, Déu meu, Déu meu. Però això és el que es porta ara. Aquest solo va Déu prendre meu, els enxufs. gràcies per haver-me fet néixer el moment en què em vas fer néixer. Y estoy a fuego, estoy chuki. Dulces deliciosas como una cookie. Hoy estoy a fuego, estoy chuki. Dulces deliciosas como una cookie. Tú eres linda, yo estoy ruling. No besamos, pero somos homies. Tu eres linda, jo soy Ruli. Bueno, veus, ja te la saps. Pero somos romies. Tu eres linda, yo soy Ruli. No besamos, pero somos homies. Molt bé. Jo li tinc simpatia a la Rosalia. Jo també li tinc molta simpatia. Li tinc molta la vaig anar simpatia. a veure al Sant Jordi i em vaig quedar sorprès, perquè vaig anar en plan de fotre una crítica, que em van convidar de la ràdio per fer una crítica, aviam què pensava d'ella, i em va sorprendre perquè la tia de cantar encanta i molt bé. Després hi ha les composicions que es fan, que ha fet amb aquesta col·laboració, i com està de moda dir xupi-xupi, xupi-xupi... Xupi-xupi. Vale, que sí, i pues, bueno, pues estem amb el xupi-xupi. Però vosaltres... A nivell personal amb ella estic d'acord, en les cançons no. Malamente. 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 Ara faré jo. Muma. Em fas a l'amor. Muma. Malamente. Quan em fas a l'amor. Malamente. Escolta, però vosaltres... És que posa'ns música, home. No ens Bueno, posis sí, segons ara va. Però vosaltres tenim fills i nets, o sigui, si haguéssiu de triar un artista actual, segur que escolteu música actual. Sí, Com ara? sí. Sí. Com ara quins? Com ara qui? Aquí escolteu La música. actual. Mira, nen, jo no perdo el temps. Aquests que... No, una resposta, però no m'has... Aquests que a la pandèmia es van posar a la terrassa i van fer... Els Stay Homes. Els Stay Homes, home, per exemple. Doncs això té una gràcia, té un per què, és intel·legible, es pot interpretar, i tirant una mica més enrere, doncs tots els nostres continuadors en els escenaris
premis, com poden ser, doncs, què et diria, Osau, Sopa, tota aquesta gent, vull dir, han fet coses, doncs, a mi m'agrada Sidoní. Que valien, naturalment. Són les que m'agraden més, perquè fan un estil més proper. Aquests són músics de veritat. Aquests en saben. Leslie Carulla, si haguéssiu de triar una cançó catalana per excel·lència que us vingui de gust cantar, quina seria? Jo, per mi, francament, Joan Manel Serrat i les seves paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabíem més, tenia 15 anys. Veus com el Serrat ja arrambava als 15 anys? Que és de la nostra generació. Bueno, fora conyes. Perquè és una cançó És música, això, o no és música? Home, i tant que és música, tot és música. Tot no és música. No he tornat a trobar-la. Ara us faré un joc, vale? Jo ara tiraré els 3 primers segons d'una cançó, que pot ser dels Sirex o pot ser dels Mustang, d'acord? A veure qui la reconeix abans. Això, Jóvenes, els Mustang. A Jóvenes, els Mustang. Jóvenes, els Mustangs. Aviam. Sí, aquesta no hi havia dubte. Següent. Sirex, Ciao Ciao. Carai. Però és Sirex o Mustang? És el Mustang! Nen, fes tu, mira. És que és una cançó que la vàrem gravar tots dos. La vàrem gravar... Bueno, la nostra. Escolteu, i això és una versió original o és una versió? És una versió d'una cançó... És una cançó de la Pètula Clark. Downtown, que la cantava Pètula Clark. Últim. El tren de la costa. Maldigo mi destino. Hombre, un temazo. Sirex. Posa-la. Maldigo mi destino, mi estrella se eclipsó. Ahí, va, arranca't. A lo largo de mi vida, mi suerte no nació. Pedí comprensión. M'encanta la marxa que porteu al cor, sin poner ambición. ¿Cómo es posible morir si en este mundo no he logrado vivir? Ai! Què t'ha semblat? M'ha flipat. Trampera, nen. Guitarra. Això és música. Això és música i trampera. I encara no hem parlat dels Beatles. Amarillo el submarino es, amarillo es, amarillo es. Amarillo el submarino I la es, gent està flipada. amarillo es, amarillo es. A mi hi haurà molt de la meva família que no en parlarà mai més. I tant. Per culpa d'aquesta cançó em vaig comprar una guitarra i em vaig dedicar a la música. Sí, Ney Sedaka, Oh Carol. Sí. Oh, Carol, I am but a fool. Darling, I love you. No, you turn me cool. Oh, Carol, por tu amor lloré. Traducció simultània. Mas si me dejas, yo me moriré. I will always want you for my sweetheart. No matter what you do. Només ha fet en castellà. Oh, Carol, I'm so in love with you. Chop, chop, chop. Bueno, escolta, us heu passat bé? Home, i tant. Perquè ens has tingut martiritzat a la merda de música que ens ha posat al principi. M'entens? Escolta, jo us deixo llibres ara, que segur que esteu cansats, ja. Cansats de què? Bueno, Però tu no és el que ens has muntat aquí un guateque i tot? Sí, Ara que comença la festa es deixa lliure? Bueno, que tu te'n vas amb un altre. Sí. Però tu de què vas, tio? Aquests són els Ara que ho feu sentir malament. van de botellons, però necessiten gent al costat. Però, escolta, però tu ets un carca, és molt més carca que nosaltres. Aquests són els que se'n van de botellons, però necessiten molta gent. escolteu. En canvi, tu i jo ens anirem a Us el fotre un deixo per vosaltres, aneu on a vulgueu. parlar de les nostres coses. Bueno, vale, Bueno, tio. encantat, Sembla mentida, No ho hauria dit mai. Aquesta això. joventut està fatal, i aquest ja té quants anys. No, és per això, sí, bueno, però escolta. Porta malament. Però això ho porta fatal, Fatal.
què posem? A veure. Boes, les boes no poden faltar mai. Igual avui, mira. Mira, aquesta la posem... Això mola molt. Això m'encanta. Això és molt llarg. vermella. Vermella. Ens deixarem el cotxe millor que mai. No? Too much. Vinga, tonejat. Aquí dalt. Que mala suerte. Ja ho tenim, això. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Hoy va a ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. La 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 la. Bueno, no hem començat malament, eh? Ese fuerte aplauso, per favor! Home, ja! Paula Amàlia, Roser Tàpies, Betsy Túnez! Betsy Túnez, t'he dit. Ja me'n passa, amb el meu nom sempre tinc problemes. Mi gran noche és una cançó que et prepara per tenir una gran nit, com deveu saber, ara que heu fet una sèrie sobre el karaoke. Sí. Us heu hagut de documentar? Heu anat a molts karaokes abans de començar la sèrie o què? Viure a la sèrie ha sigut com viure en un karaoke constant durant 2 mesos. Per escalfar l'ambient i aquestes coses, cantàveu coses així random o què? Era fort la cara de la figuració quan et veien cantar. No, perquè la cara de la figuració de tots els figurants, perquè hi havia figurants, no?, que representava que eren els clients del karaoke. Sí. I quan et veien cantar... Al·lucinaven. Perquè cantaves coses bastant esperpèntiques, moltes vegades. Bueno, les coses esperpèntiques que es canten en un karaoke, clar. Evidentment. Perquè anem als karaokes a desinhibir-nos. Exacte. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana, d'una sola cosa pots estar segur. Quan més vell, més tocat de l'ala, sempre deia que la matinada es mataria. 1, 2, 3. Però cap al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú l'espera allà dalt. I anar a l'infern no li interessa, és molt més bonic l'Empordà. Vinga! Clar, qui no ha cantat això a un karaoke? Home, un Bueno, karaoke això- és les festes majors. Exacte. Aquesta cançó, de què creus que parla? Ostres, tants anys cantant-la i ara... És fort, aquestes coses passen. I ara aquestes coses... A veure, No saps ni de què va, ningú sempre m'espera- has cantat tan Anar-li- borratxa que no saps ni de què va. Anar a l'infern no m'interessa. Ningú m'espera allà dalt. Però... Mira, passo palabra. Sempre. Però a veure, jo pensava realment que parlava d'un personatge que estava malament, que estava al pou. Que estava al saps? pou. Sí. Jo pensava que era això. Al pou. No sé, jo no ho sé, us ho pregunto, eh? No ho sé. Ivan, si saps la resposta, No, ja la pots dir. és la gràcia de les cançons, que cadascú se la porta al seu terreny. Tu, farem una cosa, escoltarem una cançó i haureu d'escriure en una pissarra. Teniu una pissarra? Les tinc jo aquí, Les preparades. Sí. Doncs heu d'escriure a la pissarra aquella persona de vosaltres tres a qui creieu que encaixa més el tema que sonarà. M'encanta. Vale, pot ser que les cançons coincideixin amb més d'una persona. Temazo. Ja ho sé. Bueno, ja ho tenim resolt. Betsy Túnez. Super Betsy La Túnez. Betsy diu que... Home, però això no... La Betsy mateixa. I la Paula? Ostres! Betsy Túnez. Amor, amor, nace de mí, de la esperanza. Quina deu ser l'esperança, eh? Amor, La senyora maquíssima. amor, nace de Dios para los dos, nace de la... Us dono 5 segons. Ostres, nen, jo no arribo, eh? Aquesta tinc dubtes, he tornat a dir la Betsy. Bueno, nena, però què passa? En tinc la dubte. Totes les horteres per mi, no? Totes les horteres... Bueno, perdona, no estic dient que la... A veure. No, perdona. No. A veure, una mica hortera és. Jo dic... Roser, mira, Epa! tu eres de Titanes, i tu? I m'he posat a mi. I ella! Home, doncs està clar, Està no? claríssim. És un altre O sigui que era clàssic dels cosa teva. karaokes. Us atreviu amb aquesta claríssim. cançó? Y desgarrándome, algo en mi vida cambió. Sobreviviré. Buscaré un lugar
cuando me mira con esa Le ha canviat la cara. no ves que a mí no me asusta, puedo ser injusta si vos me venís a buscar. Aviam, Roser, Paula. Betsy. Betsy. Ja està. Paula. M'he encertat llavors, Roser. Roser, escolta'm. En la disco, quiero tu mordisco, oh yes, gateando en la disco, oh yes, dame en la disco, oh yes, dame en la disco, oh yes, tú de flor tan así que eres fanático. Jo no la sé, aquesta. Sudando alcohol, me estás perdiendo el corazón, bailando que parece un delito. La millor manera de donar un bon final a tot això, jo crec que només pot ser amb aquest temazo. Well, now go! Come out the door! Turn around now! This game's not fun anymore! Just one of the cantings, one of the twins cantings, one more. You got the one goal! Just one of the que es poden cantar fent What's It in the Night. No passa res. Després que diguis un ball, ja està. Exacte. I will try! Hey, hey! Unió aquesta part, Rodrigo! No! Vinga, a capella, 1, 2, 3 i... Tatxa! És que qui em coneix... Per què et mors de la Qui em coneix sap que aquest tros Que no el de pots l'ololó suportar, no el suporto. És més, quan el posen a un lloc que tal, surto del lloc. Surto del lloc. Però per què? Perquè No ho el trobes massa suporto. garrulo. Però És com massa absolutament, primitiu. no! Sí, és com... És un moment de germanor. Bueno, ho sento, no m'agrada gens. Bueno, doncs ja ho tenim. Ja? Oh, no, però no podem acabar així. És que jo no vull anar a casa. No sé, podem... Jo tampoc. Podem anar a un karaoke. Ei, Anem a un us juro karaoke. que penso que n'hi ha una prop d'aquí. Home, sí. Voleu anar a un karaoke? Jo sí que m'apunto. Anem a un karaoke! Anem a un karaoke, anem. Però la veritat que per aquí Mira, tenim sí, és un? aquí. En sèrio? És aquí. Uau! Escolta, doncs aparco aquí, no crec que se l'enduvi la grua, no? No! Vinga, va, anem. Què va? Adéu, cotxe! Adéu. Bon dia, Santi. Què tal, com estàs, Joan? Molt bé. Molt bé, molt content que estiguis aquí. Molt bé, encantat. Escolta, jo abans de començar vull donar-te les gràcies per tot allò que vas dir als Grammys Latins. Merci, tio. El què? Sí, home, sí. No, en sèrio, el què? Què vaig Home, dir? mira, sort que ma mare va gravar el vídeo. Això. Nosaltres no volem guanyar un Grammy llatí. El millor premi que podríem rebre seria que ens convidessin a la banda sonora. Jo no he dit mai això, Ivan. Com que no? Per no dir el que vas dir després. Tot el que sé de la música ho vaig aprendre de l'Ivan la banda. Què, de què rius? Mare, jo no recordo haver dit això. Va, home, tio, no dissimulis. T'agraeixo, Santi. No cal que diguis res més. El que tu diguis. D'acord. És un plaer estar aquí, igualment. Comencem. Comencem. Sería posible conocerte más por dentro. No lo conseguiré. Saber más de ti. Ahora ho sabrem. Sí. Yo no soy fan, otro fan de John Boy. Odio John Boy y tú odiarás a John Boy. ¡Dale! És curiós, em va sortir a dins de la biblioteca, em va venir al cap. Me'n vaig haver d'anar al lavabo a gravar-ho, enviar el contestador de casa, saps? I me'n recordo que hi havia una persona al costat que estava anant de ventre, no? I mentre jo... Deuria pensar, hòstia, doncs, és un altre sistema, no? Doncs com per evacuar, no? I després, quan l'estàvem gravant, teníem molts dubtes. Pensàvem que era un tema que s'escapava una mica de la personalitat del disc, i va ser fins al final que no vam estar convençuts, però hi havia uns quants a dins de la banda i de producció, etc, que deien, esta canció no vale. O sigui, no tenim una merda de visió de què és un hit.
como el agua de mi fuente. Eres tú el fuego de mi hogar. Porto en aquesta furgo a una de les veus més sexis del planeta. Ah, sí? T'ho havia de dir. Ah, pensava que deies alguna cançó que no va sonar ara. No, la teva. Ah, gràcies, hòstia. A tu. Gràcies, Ivan. T'ho han dit, imagino que t'ho han dit 1000 vegades. Sí, però jo no ho veig així. O sigui, a mi no m'agrada la meva veu. Per què? Perquè sempre m'han agradat cantants masculins amb veu aguda, dígase. Robert Plant, de Led Zeppelin, Tom York, de Radiohead... I de cop i volta, jo, com que no sé arribar a aquestes tonalitats, estic molt frustrat. Bueno, però les veus greus, bueno, en realitat, bueno, són molt sexis, no? Sí. És a dir, al final... Entenc per què pot connectar la meva veu, però jo particularment sempre somiava, doncs, amb poder tirar cap amunt. Sí, sí. Escolta, i un dia, anant de colònies, a l'autobús, et canvia la vida gràcies a un company. És correcte. I com va anar això? Un amic del poble, el Joan Badosa, em va venir a l'autobús de colònies doncs, amb uns auriculars d'última generació, no? Brutals i tal, i em va dir, escolta això. What should you say? Oh, they're calling you a radical, a liberal, a fanatical, criminal. Oh, won't you side with your name? We'd like to feel you're acceptable, respectable, oh, presentable, a vegetable. Oh. I jo sempre ho diré, o sigui, jo vaig pujar a aquell autobús i no sabia què em volia dedicar, i quan vaig baixar d'aquell autobús sabia que em volia dedicar al món de la música. En sèrio? Sí. Who I am. Molt bé, va, tio, bravo. Who I am. Queda't amb mi ara. Who I am. Yeah. Me'n recordo que anava dient, què collons és això? L'espai exterior és un tema recurrent a les vostres cançons, Hòstia, a les vostres lletres. Tu ets consumidor de ciència-ficció? Soc molt fan de Star Trek. Abans ho era de Star Wars, però ara estic al bando de Star Trek. Soc trekkie. Un moment. Jo és que sempre he estat de Star Wars. Per què et vas passar de Star Wars a Star Trek? Me'n vaig. Per què? Perquè ja no puc parlar amb un de Star Wars. No, per això, soc superfan de Star Wars. Però per què et vas passar de Star Wars a Star Trek? O sigui, la tendresa que em va causar un dels capítols amb el que hi ha un planeta que és amb un plató, que tot és cartró pedra, i hi ha un marciano absolutament també que pots comprar qualsevol xinès ara a la distresa, i li fot un cop de puny a l'Spock i cau a la muntanya, i la muntanya es mou. Clar, és que... Y en los blancos que escribimos, media oscura sin pensar, todos los versos de Heroes con las faltas de un chaval aún están. Saps què passa? És que a un cotxe jo mai posaria Love of Lesbian. Ja, però mira, aquí estàs, saps? Vull dir, Ja, no pots escapar, ho sento. O sigui, és com posar-te davant del mirall, no?, una mica. I a vegades estic aquí mateix a la Diagonal i el cotxe al costat està sonant Love of Lesbian. I què fas? Home, vull dir, quan et veuen al costat és com, vas a finestra, pugen el volum, no? Mira lo que estoy escuchando! Home, però és guai, no? És molt guai, és molt guai. És meravellós. Clar, royalties, tio. Tengo un cuchillo y este plástico. Vam ser talonestes de Cure. I què? Brutal. Home, és que sempre ho diré, sempre dic el mateix. Per mi és com si un pòster s'hagués tornat tridimensional i hagués sortit de l'habitació. I de cop i volta tenia com 4.000 persones que ens estaven odiant molt perquè érem els taloners, saps? I volien The Cure, tots amb els cabells així, etc. No? Saps? Un ejército de Eduardo Manos Tijeras. D'Eduardo Manos Tijeras, que quan es van apagar els llums la gent es pensava que començava The Cure i tots... I sortim nosaltres en plan, Déu meu, ens mataran, tio, saps? I de cop i volta em miro al costat i sentat a sobre un amplificador estava el Robert Smith mirant-nos amb els... I no sabia què és el que em ficava més nerviós. Si ell o 4.000 persones. Ell. I tried to lie about it, covering all up with lies. I tried to lie about it, hiding the tears in my eyes. Boys, don't cry. Boys, don't cry. Home, jo tenia un disc de la Trinca que en aquella època me'l sabia de memòria.
i em semblava collonut, perquè tenia quelcom punk, la trinca. I van començar, diguem, cantant davant de guiris, i crec que això els hi va donar com una espècie d'espavilament molt heavy. No ens poséssim pas nerviosos, tranquil, Jordi, tranquil, que és la Guàrdia Civil, tu tranquil. Ai, mama, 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 por. Vale, tio, ho dones tot, a saco, m'encanta. La consigna demà tots cap a la feina perquè aquí no passa nada. Segadors no es voleu una eina que podríem prendre mal. En general. I sobretot serenitat. Però si guanya el del mostatxo va de més estar borratxo i deixar-se de punyetes, corre, agafa les maletes i no paris fins a Perpinyà. Ja s'ho farà. I l'endemà quan va arreglar-se quina cosa més estranya, fins i tot els més escèptics tots cridaven viva Espanya i viva la Constitució. Mira per on, i visca el rei, ves quin remei. És que no sap mai com cridanya els arrofietes, si serà per bé o per mà, però ben segur que mai més res no serà igual. Hòstia, tio. Jo entenc que hi hagi un tema que es pugui menjar un repertori. I això, quan li poses igual d'esforç a tots els temes, que només et demanin un, és bastant complicat. En Fantàstico ens va arribar a passar que vam dir deixem-la de tocar un temps. No definitivament, però l'hem de trobar, l'hem d'enyorar una altra vegada. Clar. I vaig llegir una entrevista al Robert Smith de The Cure que va dir una cosa que també és molt sensata. I diu, no em molesta que sempre t'estiguin demanant temes els mateixos? I va dir, jo he après a ser feliç veient a la gent ser feliç. Fantastic song, para, fantastic house, para, fantastic girls, para, fantastic life, fantastic. Aquest estribillo em va sortir molt bé, molt... Hòstia, la tens ampollada. Què, et va sortir? Com? O sigui, vaig demanar pasta a algú de la meva família perquè la necessitava en aquells moments i pensava que em anava a dir que no i me la va deixar als calés. I llavors tornava a casa... Fantàstico, para... Allò, en plan, com un nen... T'ho juro. O sigui, el motiu més imbècil del món és que em van deixar calés. Santi, tio, és un honor, un privilegi. Estic encantat que hagis vingut. Ens ho hem passat bé, no? No, jo m'ho he passat superbé, tu. Sí, intensíssim. Tornaries? Home, i tant que hi tornaria. Sí? Sí. Escolta, com ens hauríem de saludar, d'acomiadar així? Doncs així, en plan... A lo traqui? Larga vida y prosperidad. Larga vida y prosperidad en raticulín. En raticulín. Una última pregunta. Qui té més carisma, Spock o Han Solo? No, Han Solo és insuperable. T'ho compro. És insuperable. És tan difícil triar una sola cançó, una banda sonora. Vols emocionar-te, fes-ho amb paraules d'amor, canta I Will Survive i fes que et tremoli tot. Pots ballar amb un rock and roll o deixar que et posseeixi el sol. Cantar i saltar, cantar i somiar, cantar i plorar, cantar i ballar, cantar i volar, tan sols cantar. Si anar a la banda sonora m'ha canviat la vida? Absolutament. Crec que ara sóc millor compositor, músic, cantant... Vaja, podríem dir que aquest programa m'ha fet millor artista. I també millor persona. Per mi, si la banda sonora no guanya un Premi Ondas, serà una absoluta injustícia.